nostra imatge del dia, no cal dir-ho, és per a la neu que avui ha trencat tots els registres i ha caigut a la vora de la mar. Avui hem trobat teulades blanques a Benicàssim, al mateix costat de la platja, i volves de neu caient, com veuen, a la ciutat de València. I la serra del Maigmó, a Alacant, vista des de la mar, així, coberta de blanc. I serà la imatge anecdòtica del dia perquè on la neu ha caigut amb força ha sigut sobretot a l'interior nord de Castelló. Als ports hi ha punts on s'acumulen 2 metres de neu. Sí, la situació ha estat molt complicada pràcticament durant tota la jornada i ara més encara amb la caiguda de les temperatures. Tornem en directe a Vallivana, al costat mateix de Morella, on estan pràcticament coberts per la neu. Allí està Lluís Puig. Lluís, quina és la situació ara mateix, en aquests moments? Per a que us feu una idea de la neu que ha caigut a l'interior de Castelló, estem a un lloc on s'ha ventejat i podeu veure quina és la profunditat a la que ha arribat la neu. És a dir, gruixos que superen el metre, punts on ha superat els 2 metres. La situació és que n'hi ha en aquests moments 8 carreteres tallades a la comarca dels Ports i l'Alt Maestrat. N'hi ha 17 pobles incomunicats i, a més, altres 11 carreteres de la xarxa secundària de Castelló on hi ha problemes. El port de Torremiró està tancat i al de Querol se necessiten cadenes. Avui la Guàrdia Civil no deixava passar els vehicles que no les portaven. A banda d'això, n'hi ha una turbina que està treballant en Vilafranca per tal de llevar la neu en un punt on s'han acumulat fins a 2 metres de neu. Molts problemes també dins dels pobles, perquè n'hi ha gent que porta 2 dies sense poder eixir de casa com a conseqüència de gruixos de neu com el que veuen que tenen just a la porta. A banda de tot això, temperatures molt baixes i que estan baixant. A 6 hores d'ara, la mínima és d'1 grau per davall de 0 i baixaran encara més esta nit. A més, la Generalitat ha decretat preemergència per forts vents, vents que han causat estos problemes i el que veuen a les carreteres i en punts com este on s'han acumulat gruixos molt importants. Este és el relat de com ha sigut el dia. Són imatges del rastre de la forta nevada. Vallivana, al Baix Maestrat, presenta una estampa idíl·lica. Gruixos de neu impactants que també cobrissen la carretera on el perill és evident. Vinga, nada. Per arribar ací a Benassal cal passar 20 quilòmetres una carretera plena de revoltes i de neu, cosa que obliga a utilitzar les cadenes. En aquests moments el termòmetre marca 3 graus per davall de 0, però la sensació tèrmica és molt més inferior pel vent. I és que el vent bufa fort i alça tota la neu que troba al seu pas. A més, s'unissen les plaques de gel. Que has d'anar molt en compte perquè està tot una placa de gel i pues, pegar un bac. Per això els carrers estan quasi deserts. Ben abrigat i sense parar-se. En la roba com si anàrem a esquiar, tots abrigadets, en botes. El que també s'ha convertit en una temeritat és transitar per la carretera d'Albocàsser. Que hay una placa de hielo, hay 500 metros más adelante y no se puede pasar si no es con cadenas. En 14 carreteres secundàries obliguen a utilitzar les cadenes i no es permet el pas de camions als ports de Querol i Torremiró. El coll d'Ares està tallat. Rogaríamos a la gente que no saliera de casa si no es por caso de extrema necesidad. 26.000 quilos de sal s'han deixat al Albocàsser i els treballadors s'afanyen en esta faena dura i complicada abans de tirar-la per l'asfalt. 17 pobles dels Ports i del Maestrat estan parcialment incomunicats perquè l'accés és complicat i arriscat i no amb tots els vehicles es pot arribar. Arribar a molts punts, sobretot nuclis aïllats, ha sigut molt complicat com a conseqüència de gruixos de neu als quals s'han tingut que enfrontar els equips d'emergències, tant del Consorci Provincial de Bombers com de la Generalitat. I és que porten més de 24 hores treballant sense parar per tal que se pugui accedir a alguns llocs encara que tenen encara moltíssima faena. Mig metre de neu a Morella significa per als bombers del Consorci treball i més treball. Comença quan cau la nit perquè és el més perillós per la contundència de la nevada. Un dia així, tots els efectius del Parc de Morella estan operatius. Per a molts, és la nevada més copiosa que han vist mai. Amb la llum del sol, el treball no para. És hora de traure les màquines més grans. El més important, evitar que Morella quede aïllada. Toca condicionar els accessos i garantir la seguretat a la circulació dels vehicles. Oberts els passos a Morella, la lluita és ara contra el metre de neu que s'acumula al camí Cava-Xiva de Morella. És necessari obrir perquè han rebut l'avís d'una persona malalta que cal evacuar. I a més de la neu, s'afegissen els arbres que també tapen el camí. Castelló
Torna la nit i amb ella el descens de les temperatures. Es complissin 24 hores de treball contra esta nevada, però en un dia com avui, a Morella, no compten les hores, només compten els camins oberts.